Bona nit. Avui al voltant de les 7 del vespre ha començat a cremar un camp de cereals i una petita zona de pins. Al voltant de 1.500 metres quadrats del camp d'aviació han quedat totalment calcinats. 7 dotacions de seguretat i un helicòpter han aconseguit controlar el foc després d'una hora. L'onada de calor dels últims dies ha deixat Catalunya en una situació complicada pel que fa a incendis. Des de Protecció Civil recomanen netejar les parcel·les i avisar tan aviat com sigui possible. Avui obrirem, però, el Cardedeu Informatiu fent un repàs dels resultats de la nit electoral d'ahir diumenge. Veurem com ha anat el recompte de vots a Cardedeu de les eleccions generals i també revisarem els partits guanyadors al Vallès Oriental. I més enllà de la cita política, aquest cap de setmana ha estat marcat per les festes de foc. Veurem com s'ha viscut la nit de Sant Joan a Cardedeu amb l'arribada de la flama del Canigó i també reviurem moments de la festa del foc amb la llegenda del Berro en un acte organitzat pels Diables de Cardedeu i la visita dels Diables a Tarragona. Tenim, però, altres notícies preparades per aquest Cardedeu Informatiu de 27 de juny. Comencem. En Comú Podem ha guanyat les eleccions generals d'aquest diumenge a Catalunya i també al Vallès Oriental. Ara bé, a Cardedeu, la primera força ha estat de nou Esquerra Republicana amb un 3% més de vots respecte a les eleccions de desembre. Concretament, ha aconseguit el 26% dels vots. El segueix en Comú Podem amb el 24% i Convergència Democràtica de Catalunya amb el 16%. La participació ha caigut com a la majoria de municipis i en concret en el cas de Cardedeu ho ha fet un 4%. El partit liderat per Xavier Domènech, en Comú Podem, ha tornat a guanyar les eleccions generals a Catalunya conservant els 12 diputats que va aconseguir el 20 de desembre. Esquerra incrementa el percentatge de vot, però manté la representació al Congrés amb 9 diputats, seguit de Convergència, que continua com a tercera força amb 8. En canvi, el PSC perd un escó, que guanya el PP, mentre que Ciutadans es queda amb els 5 diputats catalans que tenia. En Comú Podem s'ha imposat també en 19 dels 39 municipis del Vallès Oriental. Ara bé, no és el cas de Cardedeu, on la primera força ha estat Esquerra, obtenint un 26% de suport. Just per darrere ha quedat en Comú Podem, amb un 24%, i Convergència amb un 16%. Els partits que han augmentat lleugerament el seu nombre de vots respecte a les últimes eleccions han estat la Força Republicana, el Partit Popular i la Formació Animalista. La participació total al nostre municipi ha caigut en un 4%, i Cardedeu torna a tenir de nou una diputada a Madrid. Míriam Nogueres va sortir escollida per Democràcia i Llibertat al desembre i ara ho fa amb el nom original de Convergència Democràtica. Veiem ara els resultats d'una jornada electoral que a Cardedeu va començar, com a la resta de municipis, a les 9 del matí. El punt de màxima afluència van ser les hores del migdia, moment que les nostres càmeres van aprofitar per visitar les seus de la Tèxtil Rase i de l'Ajuntament. Així va evolucionar la votació. Els col·legis electorals de Cardedeu han constituït les meses electorals sense incidències. A les 11 del matí és quan hi ha hagut més afluència de gent i a la 1 ja es comptava amb un 30% de participació, dades que aleshores no diferien gaire a les recollides de les eleccions del 20 de desembre. Sobre la 1 de la tarda, més o menys han votat unes 200 persones d'un cens de 700 i pico, amb la qual cosa, bueno, de moment, penso que són unes bones dades, no? Que encara queda la resta del dia. Per a joves com la Sandra, aquesta segona convocatòria ha sigut l'oportunitat per dipositar el seu vot a les urnes per primera vegada i participar així en la Constitució del Govern. No vaig poder votar perquè no tenia 18 anys i ara que els tinc, doncs, em sento molt bé que puc votar i així molt dret com a ciutadana. Aquestes eleccions són esperançadores per alguns i no tant per uns altres. Espero que arribin a un acord i s'entenguin i a veure, així puc triar que hi hagi canvi, que sigui favorable per Catalunya la gent que hi entri, sí, sí. La veritat és que no espero gran cosa, no hi penso gaire, la veritat. Les
les eleccions i parlem de la festa que ha marcat aquest cap de setmana, Sant Joan i la seva revetlla. La matinada del 22 al 23 de juny, la Flama de Canigó es renova al cim d'aquesta muntanya del Pirineu català i centenars de voluntaris la distribueixen arreu dels països catalans. Així s'encenen les fogueres de la nit de Sant Joan. A Cardedeu, la Flama ha arribat acompanyada de percussió, gegants i gralles en un acte organitzat per Òmnium Cultural. L'organitza cada any encesa, que a Cardedeu es converteix en tota una festa. Cercavila, torxes, gegants i focs d'artifici per donar la benvinguda a la Flama. Això és una festa que es fa arreu dels països catalans. La Flama està encesa tot l'any al castell de Perpinyà i a la nit entre el 22 i el 23 es porta dalt del Canigó. Allà es fa una gran foguera on es renova la Flama i com a símbol de lluita per preservar la llengua catalana s'escampa arreu del territori de parla catalana i llavors a la nit de Sant Joan aquesta flama arriba a un munt de pobles i s'encén una flama, fem un acte cultural i un sopar popular, fem la foguera, la festa de Sant Joan, però també amb aquest símbol de voler preservar la llengua catalana. Cada any un personatge destacat dins la cultura del municipi té la responsabilitat d'encendre el paveter que mantindrà el foc. Aquest any la directora de teatre Olga Vinyals ha estat l'encarregada de rebre la flama de mans de l'alcalde Enric Oliver i de fer els honors a l'hora d'encendre'l. Acte seguit, la mateixa Olga Vinyals ha llegit el manifest d'aquest any, un text comú per tots els municipis, obra de l'escriptor Andreu Carranza. I així arribava l'hora d'encendre la foguera de Sant Joan. Amb el foc de les torxes, desenes de cardedeuencs han pogut participar d'aquesta encesa que donava la benvinguda a la revetlla. L'acte ha finalitzat amb la coral cardedeuenca, que amb l'ajuda de tots els assistents han interpretat el cant de la senyera. I ara sí que es podia donar per començada la revetlla, sopar popular a la fresca, al costat de les flames d'una bona foguera de Sant Joan. Doncs ja tenim la foguera preparada per celebrar la revetlla de Sant Joan. Cardedeu va viure la nit més curta de l'any, amb sopars i fresca i focs artificials per entrar en un bon ambient a l'estiu. El foc i la pólvora han tingut un paper molt important. Així ho van viure uns veïns menuts a Cardedeu. Vinga a coger-la! Amb l'encesa de les fogueres comencen les revetlles a les places i carrers de Catalunya. La revetlla de Sant Joan és una de les festes tradicionals més arrelades, on els sopars a la fresca i els focs d'artifici són els grans protagonistes. L'origen de la celebració de la nit de Sant Joan és pagà i forma part del grup de festes solsticials, una tradició que representa un culte al sol, a l'allargament del dia, és la nit més curta de l'any. Es tracta d'una tradició molt antiga que compta sobretot amb la presència de les fogueres, ja que la creença comuna era que les flames allunyaven els mals esperits que campen durant aquesta nit. Grans i petits gaudeixen d'aquesta nit de gresca que dona la benvinguda a l'estiu. Reunions amb amics i família per veure l'espectacle que proporcionen els focs d'artifici. Bombetes, bengales, traques, tot un ventall de possibilitats perquè fins i tot els més petits puguin participar a la festa. El calor dels inicis d'estiu, coca de fruita i un cel amb els focs d'artifici són els ingredients imprescindibles per tenir una bona revetlla. Durant dues hores, una botiga de Cardedeu va deixar de vendre petards per incompliment de la llei. L'Ajuntament de Cardedeu va ordenar la paralització de la venda a Petardos CM, una botiga amb llicència com a establiment de venda de joguines. Un dels motius de l'aturada, la distància mínima permesa entre establiments de pirotècnia. La suspensió, però, va quedar aixecada per l'autorització de la subdelegació del govern. La denúncia es troba ara en vies administratives que, òbviament, arribaran quan les persianes ja hauran abaixat per Sant Joan. L'Ajuntament de Cardedeu ordena interrompre la venda de petards en una botiga per incomplir la llei. Entre diverses negligències hi ha la distància mínima permesa entre botigues de pirotècnia. En lloc de 40 metres, els separen 26. La suspensió, però, va durar dues hores. La botiga de l'empresa Petardos CM té llicència com a tenda de joguines i compta amb el permís de la subdelegació del govern. S'han aprofitat d'uns buits que hi ha entre si presenten un recurs, és que l'Ajuntament ten assessorat, ten a preguntar, hi ha informacions. Si fixa la nostra façana està lliure de fils,
d'instal·lacions. En canvi, ells no tenen instal·lacions. Hasta això marca unes distàncies. L'altura d'entrar, que allà hi ha una altura molt considerable, que un minusvàlid no pot entrar. Hem vist altres coses, també hem vist que han llançat caixes que porta el rombo de matèries perilloses, els han llançat a la brossa, nosaltres hem informat. Des de l'Ajuntament estan a l'espera perquè es revisi l'autorització de venda. El tràmit es troba ara en vies administratives i es resoldrà quan la revetlla ja hagi passat. Hem parlat de flames i de petards, però la nit de Sant Joan porta una llarga llista de clàssics i tòpics, com ara sopars, balls i coques. A cada casa i a cada edat es viu d'una forma diferent. Per això hem volgut preguntar què significa aquesta nit màgica, com la reben, com la celebren i, si saben quin és el seu origen els veïns de Cardedeu. Significa juntar-se la família i comer la coca. I nada más. Home, és el començament del bon temps, de l'estiu, de poder anar a dormir tard, de fer terrasses, de fer poble. Ui, és una nit de molta festa i sobretot perquè ho fem al carrer, amb els veïns, i ens ho passem pipa. No, penso que és una festa del poble, que es fa en el poble, que ajuda que la gent s'animi i que pensi que hi ha gent que ho passa molt bé aquesta nit. Per mi Sant Joan crec que és bastant per passar-ho amb els amics, però no té cap mena de sentit. Vull dir, no sé, sortir de festa i passar-ho bé, però... Pues jugar amb els amics i tirar petards i passar-s'ho bé amb els pares. Home, és pagar, però no sé... I suposo que estava relacionat amb les collites, diria. Pues no. No lo sé. No sé de dónde viene. Petardos per nens. Piules, xinos, bombetes... com es diu l'altre? Les... Bengales. Les bengales. El típic de nens. I alguna bateria per als grans. I ja està. Bombetes, uns coets... Ai, i res més. I uns altres petardos. Casa de mis hijos. Con champà i coca. Pues amb els amics, els meus pares i amb alguna amiga aquí a Cardedeu i ja està. Sí, bueno, jo estic a un càmping, segurament aniré a Palamós, que fan barraques, i a veure què fan per allà. Pues yo en la casa, pues lo voy a celebrar en la casa, y la costumbre, cuando me levante por la mañana, pues cojo agua, la lleno por la noche, la dejo al sereno, y antes que le dé el sol me echo agüita en el cerebro, eso es una costumbre antigua. Bueno, cuando era joven, pues íbamos a fiestas y así, pero ahora pues me estoy en casa. I viene la família i nada más. Aquest any vaig amb els amics, sopem, fem menjar la coca i anem a la festa, a tirar petards. La celebració de l'arribada de l'estiu a Cardedeu es va allargar amb més propostes fins dissabte, l'endemà de Sant Joan. La plaça Sant Corneli va tornar a ser l'escenari de la interpretació de la llegenda del Berro, la mascota diabòlica de la Colla de Diables de Cardedeu. Alguns ja saben els seus capítols i també algunes de les seves sorpreses i d'altres descobreixen la història per primera vegada. Així va començar tot al centre de la vila. Una bona coca de verdures, patates al caliu i porcs senglar malioli van ser els encarregats d'obrir la taula al sopar de la Festa del Foc de Cardedeu. Enguany, la Colla de Diables de Cardedeu compartia taula amb els Diables de Tarragona, convidats a la festa i encarregats d'encetar el correfoc que més tard ompliria els carrers de la vila. Tenim ganes de cremar-ho tot i una miqueta més, i tornar l'any que ve, i l'altre, i tornar cada any que convingui a cremar Cardedeu i a menjar-nos el Berro, que ens agrada molt. Un cop les panxes eren ben plenes, un porc senglar de cos dur, pelatge negrenc, ullals esmolats i recargolats va prendre el protagonisme a la plaça de Sant Corneli. La bèstia més representativa de Cardedeu, el Berro, va sortir al mig de la plaça acompanyat pels diables per explicar la seva llegenda. El senglar és la bèstia de foc dels Diables de Cardedeu, que és una bèstia propera que ve d'aquí al Montseny, i és una bèstia que vivia aquí a Cardedeu quan tot eren camps, i a poc el poble va anar creixent, va anar envaint l'espai del senglar,
i aquest senglar va ser al final caçat per al poble, i aleshores els diables van acollir-lo a l'infern, que van fer la seva bèstia perquè sembrés el mal entre els vilatans de Cardedeu. Arran de la iniciativa per fer una quarta benzinera al poble, la llegenda va voler introduir la reivindicació "No més benzineres". A banda, una pancarta final va donar recolzament als refugiats. Acabada la llegenda, els diables de Tarragona van ballar sota les espurnes en un correfoc pels carrers de la vila. Un cop a la plaça de l'Església, la colla de Cardedeu es va unir per la cremada final. Vinguts del Tarragonès, el grup de música King Morro va engrescar ritme de rumba a la plaça, posant punt i final a la Festa del Foc. I qui estava de vigilància permanent les dues nits, amb el foc com a protagonista, són els voluntaris de Protecció Civil. La seva tasca va començar abans de la nit de Sant Joan, amb la difusió d'alguns consells de seguretat. Per ells, la conscienciació entre joves és el més important per tal d'evitar accidents per l'ús indegut dels petards. Per properes ocasions, aquí teniu algunes recomanacions. No ficar mai petards dins les totxanes, no tirar coets amb la mà, no llançar petards contra ningú i un seguit de nos que intenten garantir una festa de Sant Joan segura. La conscienciació és cada vegada més gran i vol incidir directament als més joves. De tots els 17 anys només poden fer servir bengales i sabetes. O algun tipus de font o sortida d'aquests molt petits. Qualsevol una piula ja ho tindrem més de 16 anys i la normativa és bastant estricta. Si estan els pares, sempre la responsabilitat dels pares. El que més preocupa són els accidents per mala manipulació i els camps solars, que són altament inflamables. Doncs al voltant del poble, a sortir a prop dels camps o d'algun lloc on hi haguin camps solars que estiguin mal... amb herbes altes, que estiguin seques. I després també els de vigilar són amb els setos de bruc, que és una cosa que està molt seca i molt inflamable i alguna vegada hi va alguna espurna i després costa una mica d'apagar. Des de les 4 de la tarda fins a les 4 del matí, Protecció Civil farà rondes de vigilància i els dipòsits d'aigua estaran preparats en tot moment per si han d'intervenir abans no arribin els bombers. Cardedeu s'adhereix a les activitats de la Diada del 28 de juny, jornada en defensa dels drets de persones homosexuals, bisexuals i transexuals. Ahir diumenge ja es van realitzar diverses activitats adreçades als més petits amb l'objectiu de tractar valors tan importants com el respecte a la diversitat. Demà, la Diada de l'Orgull LGTBI, està prevista la lectura d'un manifest i la penjada de la bandera multicolor a la balconada de l'Ajuntament. Sota el lema "Estima com vulguis", l'Ajuntament de Cardedeu es suma als actes organitzats al voltant del Dia de l'Orgull LGTBI. Milers de ciutats d'arreu al món celebren el 28 de juny la Diada pels drets de les persones homosexuals, bisexuals i transexuals, i Cardedeu, per segon any consecutiu, s'hi adhereix amb diverses activitats de reivindicació i conscienciació. De fet, nosaltres, com a Cardedeu, també hem estat compartint amb altres municipis, doncs que sembla que ara en molts municipis i municipis petits, que normalment tenia més dificultat, no?, perquè les ciutats grans s'acostuma a fer, però municipis petits, doncs sembla que comença a haver iniciatives d'aquest tipus cada cop més, i nosaltres com a Cardedeu doncs volem sumar-nos a això i d'alguna manera tenir la iniciativa aquí també a Cardedeu. La contacontes Nona Humbert ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a les activitats. Desenes de nens i nenes s'han escoltat bocabadats la història del pingüí Tango i els seus dos pares, o la festa de les puces totes elles diferents. Contes sobre diversitat que ensenyen a respectar els altres per sobre les nostres diferències. I després d'un bon berenar, tocava fer feina. Els més petits han pres mà dels rodets per pintar un nou pas de zebra amb l'arc de Sant Martí, símbol de la lluita pels drets LGTBI. I és que en aquesta primera jornada d'activitats, l'objectiu era la participació dels més petits. Clar, nosaltres veiem que un àmbit on s'ha d'incidir és en l'àmbit educatiu, no? En l'àmbit educatiu, començar a posar sobre la taula una sèrie de valors, no?, d'entorn la diversitat, etc., que em sembla que és en aquestes edats, no?, quan es comença a crear la identitat i quan es comença a d'alguna manera generar les escales de valors, doncs, que puguem incidir, que comencin a reflexionar aquests nanos entorn a aquesta qüestió. I així la bandera multicolor ja llueix al carrer Josep Vilaseca, llesta per la Diada de l'Orgull. Serà el dia 28 quan, un cop llegit el manifest, la podrem veure també a la balconada de l'Ajuntament.
Fa tot just una setmana es celebrava el Dia Mundial dels Refugiats. Cardedeu s'hi va sumar amb actuacions teatrals, humorístiques i lectures de textos i poemes. Al voltant de 200 persones es van reunir a la plaça Sant Corneli per defensar els drets dels refugiats i demanar respecte per la seva dignitat. Cardedeu se suma al Dia Mundial de les Persones Refugiades sota el lema Els drets humans no tenen fronteres. Al voltant de 200 persones s'han concentrat a la plaça Sant Corneli per defensar els seus drets i demanar respecte per la seva dignitat. Ho han fet a través d'actuacions teatrals, humorístiques i lectures de textos i poemes. Situacions dures, de guerra, extremes, no? Però jo crec que l'humor sempre té una aportació a fer, no? A alliberar, a mirar els conflictes aquests d'una altra manera, donar-los la volta. Nosaltres érem les onades, els que anàvem de color blau, i agafar una persona per transmetir el que ells senten, que se'ls enduen, no tenen rumb. Des de l'Ajuntament i l'Associació Cardedeu Acull fa mesos que treballen per sensibilitzar la població i fer possible l'acollida de refugiats. En aquest sentit, s'està buscant la manera legal per garantir la seva arribada a Cardedeu per vies segures. Tots sabem i ens consta que a Barcelona ja hi ha sirians i en aquests moments el que estem demanant, també estem demanant al nostre Ajuntament, és que faci un gest, que pugui acollir, que pugui agafar precisament algunes d'aquestes famílies. El proper acte tindrà lloc el 9 de juliol a l'Església de Santa Maria, on es recaptaran diners amb un concert de gospel. Serralada Blanca és el concepte d'origen del topònim de Vilalba Sasserra. Actualment s'anomena Santa Maria de Vilalba Sasserra, però ha passat per diferents denominacions fins a arribar a aquest nom, datat de 1577. Alguns, especialment la gent gran, coneixen el territori com 30 passes. Voleu saber per què? Vilalba Sasserra és un petit municipi de 700 habitants. En el seu topònim hi trobem per una banda Alba, que significa blanca, i per l'altra Sasserra, de la Serralada. La seva parròquia de Santa Maria és la que ha fet variar la denominació del poble, abans coneguda com a Vulpiliaris, derivat del llatí vulpes, que significa guineu. Santa Maria de la Serra, Santa Maria de la Serra de Vilalba, Santa Maria de Vilalba de la Serra, fins la d'ara, que és Santa Maria de Vilalba Sasserra, que va ser el 1577. Però no tothom li diu així. La gent gran l'anomena 30 passes. 30 passes ve, segons qui, diu que és de les vegades que havies de travessar el riu Tordera, des de Llinars a Sant Celoni, o hi ha una altra gent que diu que és les vegades que havies de travessar el riu des de Llinars a Palau Tordera. També donaven 30 passes al voltant d'una església on la gent no podia ser perseguida. Amb el temps, el nucli urbà s'ha format al voltant de l'Església Nova. D'aquesta manera, la parròquia de Santa Maria ha quedat aïllada a 343 metres d'altitud al bell mig del Parc de la Serra del Corredor. I parlem ara d'entitats centenàries. Com ja hem recomanat amb altres informatius, el Futbol Club Cardedeu ha arribat als seus 100 anys d'història. I seguim fent seguiment dels seus actes de celebració. Al Museu Arxiu Tomàs Balvei podreu recordar la història d'aquest club veient l'evolució del camp, dels equips i dels jugadors que han creuat generacions. Més de 36.550 dies són els que fa que existeix el Futbol Club de Cardedeu, més de 1.380 mesos que han volgut quedar reflectits a l'exposició que es presentava el divendres 17 de juny al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. 100 anys fent club és una exposició que recorre la trajectòria del futbol del poble des dels seus inicis l'any 1916 fins a l'actualitat. Una mostra dels diferents terrenys de joc, dels canvis del camp, dels jugadors i d'equips claus que ha tingut el club. Fa 25 anys es presentava el llibre del 75è aniversari, un llibre on Francesc Cots va fer una recopilació del futbol de la vila. Francesc Cots va ser un estudiós de ben petit del Futbol Club Cardedeu que va començar a recopilar des del 1916 escrits, manuscrits, actes, entrevistes, i tot això ho va reflectir-ho en un llibre. Però aquest llibre consta de, sembla que són 220 pàgines o així, però això no és tot, perquè avui la seva vídua, 20 anys després, que ara fa 20 anys que es va morir, ell sempre havia dit que no es quedés en el club, aquests 34 volums que avui ens han cedit. Segons ha dit el personal del museu, els volen digitalitzar i així es deu poder consultar a través de la web.
A la inauguració de l'acte van assistir molts personatges rellevants, des del president Julián López, el soci número 1, Esteve Safont, i diferents jugadors i tècnics de la història del club. L'exposició i la presentació del llibre del centenari es sumen al conjunt d'actes que estan previstos per aquest any per commemorar el centenari del Futbol Club Cardedeu. I seguim parlant de col·lectius que podem trobar si mirem a la història de Cardedeu 100 anys enrere, en aquest cas 101 anys de cançons. Parlem de la Coral Cardedeuenca, que ha celebrat el seu centenari a través d'actes i concerts com el que veiem ara. Les veus del cor, dirigit per Emilio de la Linde i Manel Ferrer, van omplir durant gairebé una hora l'església parroquial de Santa Maria de Cardedeu en el seu concert d'estiu. El programa del concert comptava amb un repertori tècnicament difícil, entre els temes peces contemporànies i populars dels compositors Toldrà, Brutons, Vila, Lauritzen i Fauré. El concert va acabar amb diverses peces del mestre Manel Oltra i va voler ser un petit homenatge al músic mort fa pocs mesos. De cara al curs vinent hi haurà un nou repertori i la visita del cor dels mestres cantaires de l'illa de Mallorca. Un bon intercanvi, que la gent allà ens van tractar molt bé, per tant aquí també els tractarem molt bé i farem un concert de nou aquí a l'església a principis de novembre amb ells i després ja de cara al de Nadal. I la gent ja, això, els intercanvis agrada bastant i ja s'està mirant igual de fer-ne algun altre, per tant, bé, no, d'entrada no es para, vull dir que la cosa funciona i bé. D'avui. Us deixem, però, ara amb un reportatge de Retrats al Montseny. També podreu veure un nou capítol del Batalletes. Nosaltres tornem dijous amb més notícies i una entrevista als organitzadors del Festival Rebrot, que acollirà el Parc Pompeu Fabra. Bona nit. Bona nit i bona setmana.